Càpsula Diversitú. Què és un estereotip? Un estereotip és un tòpic que ens fa tenir prejudicis. Un estereotip és una etiqueta fixa segons la teva nacionalitat, edat, orientació sexual, classe social, etc. Els estereotips es difonen a través dels mitjans de comunicació, publicitat, amistats o família. Els estereotips et poden condicionar a l'hora de relacionar-te. Quins estereotips tens sobre tu mateix i sobre els altres? Com podem acabar amb els estereotips? Tractant a la gent sense distincions. Potencial que tenim en comú entre les cultures per conèixer d'altres. Volem conèixer altres persones. No parlar sense saber del que parlem. Evitar que la por ens allunyi de comunicar-nos. Tens més motius per apropar-te a una persona que per allunyar-te'n. Estigues obert a conèixer gent de tot arreu. No et guiïs per als estereotips. Tingues una mirada crítica sobre els mitjans de comunicació i el que et transmet l'entorn. Hem d'obrir la ment i respectar gent d'altres cultures. Canvia, trenca amb els estereotips.